La primera qüestió que hem de fer per respondre què li passaria a la política agrària comuna és què diu el Tractat de la Unió Europea sobre un procés de lliure determinació d'un poble que forma part d'un estat membre de la pròpia Unió Europea. Doncs, específicament, el tractat no diu res, no diu absolutament res. Però el tractat sí que diu algunes coses. El seu article 2 diu que la Unió Europea es fonamenta en els valors de respecte a la dignitat humana, la llibertat, democràcia, igualtat, estat de dret i respecte als drets humans, inclosos els drets de les minories. I el seu article 3 diu que la Unió Europea té com a finalitat promoure la pau, els valors i el benestar dels seus pobles, així com contribuir a la protecció dels drets humans i a l'estricte respecte i al desenvolupament del dret internacional, en particular el respecte als principis de les Nacions Unides. I aquí rau la qüestió de les respostes d'aquest article 3, de que la Unió Europea no diu què passa res amb la lliure determinació específicament, però sí que diu que s'han de respectar, que ella respecta i que fa respectar en el món, per tant, tant internament com externament, a contribuir en aquest respecte als drets humans dels principis de les Nacions Unides. A partir d'aquí, si ens n'anem precisament al dret internacional, trobarem que la Carta de les Nacions Unides, per dues vegades, a l'article 1.2 i en el seu 55, estableix el principi del respecte a la lliure determinació dels pobles i després el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics, que tant l'un com l'altre els té subscrits l'estat espanyol, també d'entrada ja en l'article primer, reconeixent en el seu preàmbul que, evidentment, la llibertat individual no es pot concebre sense tenir uns drets polítics, és a dir, no hi ha només els drets humans estrictament, que serien el de la dignitat humana, la vida, totes aquestes coses que podrien ser del dret individual de cadascú de nosaltres, sinó que aquest pacte el que preveu és que, evidentment, com a societats en les que vivim les persones humanes, doncs hi ha uns drets polítics que també són fonamentals i que s'han de respectar. I entre ells, entre els drets polítics, ja no els personals estrictament, hi ha el de la lliure determinació dels pobles. Però això no s'acaba aquí. També una colla d'estats de la Unió Europea tenen subscrit la Convenció de Viena de successió d'estats en matèria de tractats de l'any 78, que el seu article 17.1 explica com s'ha de fer en el dret internacional per tal que un poble que s'autodetermina, que exerceix la seva lliure determinació i, per tant, se'n va de l'estat en el qual estava, respecte als drets internacionals i als foros, com seria la Unió Europea, en aquest cas, internacional, el qual forma part l'estat del qual ells han sortit, són ells que, notificant si volen continuar, decideixen si es queden dins d'aquestes institucions internacionals o bé se'n van fora. El tractat, aquesta Convenció de Viena, no només preveu això, també regula com es liquiden els drets i deures entre l'estat que es queda i els que se'n van. Aquí, evidentment, jo no hi entraré en això, però hi hauria el deute públic, hi hauria, evidentment, els immobles, etc. És a dir, una liquidació de béns i drets econòmics i patrimonials entre l'estat preexistent i el nou. Tot això està en el dret internacional i el Tractat de la Unió Europea sí que diu que això s'ha de fer respectar i que la Unió Europea ho farà respectar. Per tant, a partir d'aquí, d'aquesta introducció, anem a veure tres possibles escenaris a l'hora de respondre què li passarà als ajuts de la PAC, tres escenaris de com Catalunya faria el seu procés d'independència. I jo no parlaré del procés, que és molt important i podríem estar-hi moltes hores, sinó del resultat. O sigui, jo me'n vaig directament a que ja som independents. El que passa és que aquesta independència es pot fer des de tres maneres de veure-ho. Podrien ser més, però per a resumir-ho en tres. Una, que seria el procés com el que segueix Escòcia. És un procés pactat íntegrament amb l'estat espanyol i, per tant, aquí les respostes seran relativament senzilles. Un segon procés
que seria ajustat al dret internacional, com evidentment si som un estat de dret doncs hauríem de fer, però que no estés d'acord l'estat espanyol en aquest procés. Això donaria una resposta respecte a la PAC. I un tercer escenari, que vull que se m'entengui bé, una declaració unilateral però matossera, que voldria dir no ajustada al dret internacional, però que no vol dir que una declaració unilateral no es pugui ajustar al dret internacional, sinó que la que es fes no ho fos. Aquests tres escenaris, que són hipotètics, i aquí no prejutgem res del que es farà per arribar-hi, tots tres ens donarien la independència. De fet, fins i tot el tercer, en el segle passat, és el que, en molts casos amb guerres i tot, el que més sovint s'ha donat, diguem, respecte a tal i com avui tenim el dret internacional a hores d'ara. Hem de recordar que hi ha hagut sentències sobre fins i tot estats que s'han independitzat no sent colònia, cosa que no passava a inicis del segle XX, que, diguem, la majoria era un procés de descolonització. Per tant, vull aclarir-ho bé, que no vull interpretar que qualsevol declaració unilateral sigui matossera, sinó que la que ho fessin per a respondre a què li passaria a la PAC ho fos. Per tant, seríem independents de facto, però de dret ho hauríem fet per una via que no s'ajusta al dret internacional exquisidament. En aquests tres escenaris, la primera qüestió per poder respondre a cadascun d'ells és veure què aporta l'estat espanyol a la Unió Europea des d'un punt de vista econòmic. I el que aporta és la suma de tres conceptes que són els que financien actualment la Unió Europea. La part més important, que està entre 2/3 i quasi el 70% del pressupost europeu, és directament aplicable al producte nacional brut de cadascun dels seus estats. D'acord amb l'espanyol, els pressupostos del 2013, Espanya haurà d'aportar 8.500 milions d'euros del recurs producte nacional brut. Dels arancels i exempcions dels productes, dels béns i serveis que venen de fora de la Unió Europea i que entren a la Unió Europea a través de les fronteres que l'estat espanyol té fora, mar i aire, perquè per terra, excepte Melilla, totes són, diguem, europees, les altres, bàsicament aquestes, i té previst una recaptació de 1.000, i per tant aportació, perquè aquest és l'únic recurs que és íntegrament europeu, perquè els arancels i les excepcions a les importacions, ja siguin agràries o de cotxes o del que sigui, qualsevol, la suma de tot, el 75% va directament a les arques comunitàries i un 25% no és que no sigui europeu, sinó que Europa el que fa és compensar perquè els funcionaris, en el cas espanyol de l'agència tributària, són a càrrec del pressupost espanyol, els senyors que estan, o senyores que estan allà cobrant aquest impost, i el 75% va directe a les arques comunitàries i el 25% es paga com a compensació per fer la feina de recaptar aquest tribut. I finalment, un 1 i escaig % de la recaptació de l'IVA, que això el paguen tots els estats, és a dir, una part molt petita de l'IVA, se'n va directament a les arques comunitàries. Concretament, Espanya preveu una recaptació, per la recaptació que preveu d'IVA l'any 2013, i aportarà 1.450 milions d'euros. És a dir, Espanya aportarà un total de 11.900 milions d'euros a les arques comunitàries. Anem a veure quants d'aquests 1.900 milions d'euros correspondrien al que Catalunya, si fos independent, hauria d'estar aportant, perquè d'acord amb la nostra riquesa hauríem d'aportar, d'acord amb el que els productes, els béns i serveis que entressin per les fronteres extracomunitàries de productes, doncs aquí en recaptaríem, i finalment sobre l'IVA que suportem la ciutadania catalana i les empreses catalanes, l'IVA que suporten, doncs quan li correspondria traslladar a Catalunya. Catalunya té, de mitjana, els últims 3 anys que hi ha dades definitives sobre producte interior brut, el producte nacional brut català no el calcula ningú. La diferència entre el PIB i el producte nacional brut és que els beneficis de les multinacionals, que no són espanyoles, o sigui, en el territori, es descompten, i per contra, els beneficis que guanyen les multinacionals espanyoles fora s'incorporen. El producte nacional brut té aquesta diferència. No és molt llunyana, però diguem que la Repsol, totes aquestes inversions que té, o Agbar, a l'Amèrica Llatina, els beneficis, que no tot el moviment econòmic, perquè els salaris
de les multinacionals instal·lades aquí, com a salaris, tributen aquí i es compten com a producte nacional brut. Estaríem parlant només la remuneració del capital estranger s'ha de descomptar i, per contra, les nostres multinacionals, fora, també en tenim. Grifols, per exemple, està instal·lada als Estats Units i és una multinacional catalana, de matriu catalana del Vallès. Diguem que això no ho ha fet ningú mai i, per tant, jo només m'hi puc aproximar. Catalunya de mitjana el 19,6% en quant a la riquesa. Respecte a les importacions de fora de la Unió Europea, això sí, existeix xifra. Per Catalunya hi passa el 25,2% del valor de les mercaderies importades de fora de la Unió Europea dins del conjunt de l'estat espanyol. De tot el conjunt, el 25,2% entra per fronteres extraterritorials de la Unió Europea des de Catalunya, els nostres ports i aeroports, perquè nosaltres terrestres, tenim Andorra, tenim ningú més. I finalment de l'IVA, segons les dades de l'Agència Tributària, de l'IVA del general, és a dir, de l'IVA del 21% i de l'IVA del 10 o del 4%, a Catalunya se'n recapta el 20,7%. I del simplificat, que seria, per exemple, el que tenen els pagesos a mòduls d'IVA, doncs a Catalunya de l'IVA que es recapta tot l'Estat en recaptem el 28,2%. Ara, aquest 20,7% és una mentida, i jo us ho explicaré breument. Nosaltres recaptem més IVA, perquè, de fet, si ja no poséssim Catalunya i poséssim Madrid, trobaríem que Madrid recapta el 52% de l'IVA general, i això és fals. Per què és fals? Perquè la companyia Endesa o la companyia telefònica, per posar exemple, tenen domicili fiscal a Madrid. I aquell IVA que paguem, perquè jo tinc un telèfon de telefònica i a casa meva està Endesa, aquí no ho sé, m'ho hauríem de preguntar. Doncs l'IVA que jo pago en aquelles factures s'imputa com a IVA recaptat a la Comunitat Autònoma de Madrid. Així els hi surt que tenen un dèficit fiscal més gran que nosaltres, que no és veritat, però bueno, deixem-ho estar.